Anar-se'n, marxar, tirar milles, escampar la boira, plegar veles. La llengua és generosa a l'hora de definir els moments importants de la vida. Jubilar-se i deixar enrere 40 anys de treball és una mica un d'aquests moments que demana una expressió una mica menys prosaica, més elevada. A mi m'agrada partença. Partim amb el passat sense partir peres, però decidits a partir cap a un futur pensat i repensat, però que en realitat no sabem cap on ens porta. Jubilar-se no deu ser fàcil, sobretot quan estimes el que fas. I si parlem de l'ofici més bonic del món, el d'ensenyar, has d'estar molt preparat i tenir el cap molt ben moblat per saber fer aquesta partença. Avui compartim taula amb dues persones que són docents, companys, amics, parella, que es jubilen. Ramon Rosales i Montse Rosales són professors de l'Institut de Tecnificació de l'ITEC i aquest curs que ara acaba és l'últim de la seva carrera professional. Ens acompanya també en aquesta entrevista, que vol ser més aviat una conversa distesa, el nostre company Miquel Àngel Llorenç, professor també d'aquest centre. Ramon, Montse, com esteu? Bé, tranquils i bé, perquè mos coneixem ja tots, no? Per tant, potser no sortirà cap sorpresa que no es pugui confessar. Segur que sí. Com esteu vivint, Montse, aquests últims dies de classe? Pues estem vivint-los amb molta alegria. Sembla que no acabem, sinó que és un altre moment del dia, una altra etapa, però així tot les mostres d'agraïment, de felicitació, la veritat és que ens donen molta satisfacció. Mostres d'agraïment que han vingut per part dels companys, com és obvi, però també dels alumnes, que són molt agraïts. Així és, i que en aquests moments que sents tantes coses te mostren aquest agraïment, aquesta estimació, doncs, això ens ompli de molt d'orgull, no? De que hem fet algunes coses ben fetes, segurament. Seguríssim. Us demanaria ara fer una mica un viatge, una mirada a la vostra història més personal, perquè ens explica una mica millor com hem arribat fins aquí, no? Ramon, tu et vas llicenciar en filosofia ja fa dies, l'any 1988, m'explicaves, i poc després vas començar com a docent. Per què filosofia? Bé, tot són coses, no?, que al moment decidixes una cosa i no en decidixes una altra. És a dir, jo com vaig acabar COU, perquè abans fèiem COU, curso d'orientació universitària, fèiem COU, jo volia fer dret, però a l'últim moment, l'últim mes, vaig optar per fer filosofia i crec que ho vaig encertar, la veritat, perquè sempre hi ha un enrenou aquí dins del meu camp, no?, que em fa preguntes i intentes, no?, veure què han dit altres, no?, sobre aquestes preguntes que tu t'has fet. Llavors, sí, vaig acabar filosofia l'any 88, llavors vaig aprovar les oposicions, per cert, una anècdota, ara que parlem d'anècdotes. Jo vaig treure a les oposicions un lloc bastant bo, no?, per poder triar, per exemple, Barcelona, no? I jo recordo que vaig triar Terres de l'Ebre. Terres de l'Ebre vaig demanar Amposta, Tortosa, Deltebre, i recordo que un dels membres del tribunal d'oposició em diu, em vas a demanar això? Em vas allà baix, allò està perdut? I jo dic, home, però jo soc d'allà, jo he estudiat per a tornar a la meva terra, sense la meva terra jo no soc res, no? Vull dir, bé, és una anècdota, no?, que confirma una miqueta allò que sempre he pensat, que, per exemple, els nostres alumnes s'aniran a formar fora, perquè aquí no es poden formar en moltes especialitats, però el que haurien de fer és, molts d'ells, tornar, perquè només tornant, molts ja no s'hauran d'anar, no hauran de fugir per poder formar-se. És el debat etern sobre la retenció del talent, no? Això mateix. Sempre.
Montse, mestra i pedagoga, què et va portar en aquest ofici? Bé, jo no tenia gens clar que volia estudiar, tot m'agradava i res m'agradava molt. I ma mare havia sigut mestra, encara que havia treballat molt poc temps perquè ja va fer una família i ja se ho va deixar. I també era una mica allò que ja coneixia, no? Ja coneixia el món escolar des de dins, com a alumna, i era pues, com una sensació de confort. I vaig triar l'opció de semestre, però en l'especialitat de matemàtiques i ciències naturals, perquè era el que m'agradava en aquell moment. I també crec que ho vaig encertar, perquè després me vaig treure les altres especialitats, català, una mica més tard me vaig fer professora d'anglès i això va ser el que me va fer arribar aquí, no? Al centre on estic. I la veritat és que no me n'apenedixo gens, estic molt contenta de la tria. Tornaria a fer el mateix, segurament. Diria que tots dos heu tocat tecles, totes les tecles, no als centres on heu treballat, heu ensenyat, però també heu fet gestió, no? Heu estat equips directius. Expliqueu una mica això, com passa un de ser soldat ras d'alguna manera a passar a dirigir un centre i quina perspectiva guanyes, no? Al llarg de la vida, perquè també t'ensenya una mica doncs, del lloc d'un i de l'altre i veure com es gestiona un claustre. Jo durant molts anys vaig exercir de cap d'estudis a l'Institut del Tebre. I bé, va ser una època molt bonica, però també molt complicada. Hi ha càrrecs com el de cap d'estudis dins del que és l'equip directiu d'un centre, d'un institut, no? Que d'alguna forma tenen un nivell de perillositat més elevat que d'altres, no? Certament el cap d'estudis s'encarrega de la disciplina, s'encarrega de sancionar també, d'aplicar les sancions quan algú no actua correctament. També, com això se transmet als pares, no tots els pares accepten la mala conducta dels seus fills, la volen justificar, no tots, però alguns sí, i això va passant factura, va passant factura personal. Jo dic que tots els professors haurien de passar per l'equip directiu, per algun càrrec, perquè tenen una visió més de globalitat. És a dir, quan ets professor ho veus des del punt de vista pare des del teu, alumne, però si estos càrrecs nostres de l'equip directiu, quan jo era de l'equip directiu, et fan veure que l'opinió del professor també s'ha de contrastar amb l'opinió del pare, amb l'opinió de l'alumne, i de vegades no és fàcil conciliar les perspectives, les interpretacions dels mateixos fets. I això és difícil, és difícil i comporta, dic, un desgast emocional i de salut. Montse, tu també has format part d'equips directius. Sí, jo vaig estar 11 anys a l'equip directiu del Montsià. En aquell moment jo havia entrat, el primer any que vaig entrar a l'ESO, va ser la primera fornada, vam entrar 3 mestres, perquè érem aquells mestres que estàvem habitualment a 7è i 8è de l'EGB, i llavors vam entrar, diríem, al primer cicle de l'ESO. I el primer any els meus companys de l'equip directiu anaven bojos, no sabien com emprendre's, xiquets tan menuts allí a un institut, me van demanar de formar part de l'equip, en seguida me vaig animar i jo vaig ser coordinadora pedagògica. O sigui, és una experiència bona a nivell organitzatiu, en aquell moment hi havia moltes altres coses, fèiem crèdits variables, cada trimestre els havíem de canviar, tot això era un gran enrenou, però era més la part pedagògica de l'institut. I vam repetir diverses fornades de l'equip directiu i bé, contenta d'haver-ho fet, però sí que és veritat que cansa, per una altra banda és agraït, però que sí que tothom hauria de tindre alguns càrrecs per adonar-se en compte que no tot és fàcil i que tots hem de posar una miqueta de la nostra part i tastar-ho una miqueta tot. Ja no ets tan crítica amb tots perquè tu has passat per aquella situació i saps que no és tan fàcil tot. Permet dir una cosa. Quan
inventar-se la LOCSE, és a dir, que els xiquets que teníem als instituts ens venien als 12 anys. Jo vull reconèixer públicament, no, agrair, no, l'esforç, la saviesa, el saber fer, no, dels mestres que van passar a l'ESO. Sense ells, no, aquesta transició d'aquells 2 anys, dels 12 als 14 anys, no hagués estat igual. Nosaltres, és evident, tractàvem alumnes que venien als 14 anys, no? I a més venien als 14 anys, en principi, perquè volien, en aquella època, perquè feien BUP i COU. BUP i COU. I els mestres tenien al cap una altra manera, unes altres dinàmiques, perquè es trobaven uns alumnes que venien obligatòriament. La LOCSE és obligatori, l'ensenyament, i ells ens van ajudar moltíssim, no?, a fer aquesta transició, diguéssim, d'un ensenyament que no era obligatori, BUP i COU, a un ensenyament que va ser obligatori, que era la LOCSE. Hi ha un perfil d'alumne Un perfil molt jove. Jo, si em permets, Albert, també recordaria els meus companys que vam començar aquí a l'Institut Montsià amb una mica de pena, perquè 2 de les meves companyes ja no està, 3. Les 3 xiques ja no les tenim i els meus companys sí, jo sóc la més jove de tots. Pràcticament d'esta promoció de mestres que van passar en queden molt pocs, però vam ser un equip molt unit i ens vam sentir molt a gust amb els companys que no eren mestres, que eren llicenciats, però que en aquell moment ens van acollir amb els braços oberts i ens ho van facilitar tot molt. 40 anys és una trajectòria que permet guanyar una perspectiva que molts no tenim sobre l'ensenyament. És difícil jutjar el passat amb les ulleres del present, això és obvi, però és inevitable tenir-ne una opinió. Com ha canviat el vostre, el nostre ofici en tots aquests anys? Ha canviat, és evident, ha canviat. De fet, quan nosaltres vam començar, el que és la transmissió del coneixement, estava monopolitzat, sobretot per l'escola. Hi havia altres canals per a formar-te intel·lectualment. Avui dia hi ha altres canals que formen, però que deformen moltíssim. Deformen moltíssim. I això és una competència que l'escola no ha assumit, no ha interioritzat bé. I ho dic perquè l'escola ha volgut competir en altres formadors i no té per què fer-ho. L'escola té una missió bàsica, fonamental, que aixeca l'edifici, que és la transmissió del coneixement. Deia Hannah Arendt que l'escola, els professors, representem el vell. Els xiquets que venen són el nou. Però els xiquets, per integrar-se al nou, o per aportar el nou, necessiten saber com funciona un món que és vell. Nosaltres hem d'explicar com funciona aquest món, però al tanto, és a dir, des del punt de vista del coneixement. Permet una analogia o una comparació. Què ens ha passat a l'escola? Que volem tocar molts de pals. I no dic que no els toquéssim, però ens oblidem de l'essencial, que és l'aprenentatge, la transmissió d'uns continguts, d'allò que per a mi és fonamental, que és la tradició. Què és la tradició? Llavors, l'analogia seria com el professor, imagina't un professor que fos un socorrista, un socorrista a la platja. Ve una persona que s'ofega, sí o no? I la pot salvar. Ara, si al mateix temps tens 50 que s'estan ofegant, en salves el cap? No salves cap. Què ens ha passat a l'escola? Que volem fer tantes coses, que se'ns fa difícil fer-ne alguna de bé. No vol dir que no es faci, Tenim molt de talent a l'escola, els nostres companys, els nostres professors, tenen una formació que potser nosaltres ja no teníem. Però jo crec que hem oblidat allò que és essencial de l'escola. I tractem de competir en coses que no tenim per què competir, nosaltres. Nosaltres, xarxes socials, mitjans de comunicació, sortir, aparadors, galeries, tot això es pot fer, però això no és l'essencial. No confonguéssim les coses. L'important per a mi
i ho he intentat practicar sempre, és el que fem a l'aula. És el que fem a l'aula amb els meus alumnes. Lived a life that's full. I traveled each and every highway and more, much more than this. Estic totalment d'acord amb Ramon, no sé si podria afegir res més. En tot cas, un afegit a la pregunta que complementa, és a dir, es jutja una miqueta estos 40 anys, jo diria una mica, quan us ho heu passat millor? Exercint la vostra tasca docent. Realment, quan estàs dins l'aula amb l'alumnat, Sempre. hi ha moments que són molt gratificants. I també quan te venen alumnes que has tingut, que et recorden, que dius, te'n recordes d'allò? I llavors, allò que tu havies fet, que havies sembrat allà una llavoreta, doncs veus que ha donat fruit. Això també és important. Però realment, els millors moments són dins de l'aula. Doncs deixa'm agafar-te el guant, perquè, Montse, em consta perquè ho veig cada dia, que els teus alumnes te tenen devoció. Ets una mestra que es fa respectar, però també es fa estimar molt. Quina és la recepta, Montse? La recepta és ser estricte quan cal i a la vegada estar a prop d'ells, no? Intentar captar el que necessiten en aquell moment, però tu has de seguir el teu ritme, la teua classe, tindre clar els objectius i quan veus algú que no s'ho està passant bé, apropar-te a ell, però a la vegada estem a l'escola, cal esforç, cal treball, i quan ells veuen que el que tu demanes és això, ells complixen. Si no... Jo en la línia del que diu Montse, els alumnes, almenys jo, sempre els he tractat com a persones. Per a mi són persones. Llavors, què vol dir persones? Quan ho fas bé, un reconeixement, però quan ho fas malament, has d'acceptar les conseqüències i els actes. No podem riure quan fan una cosa mal feta. No poden passar-la per alt. De la mateixa manera que quan ho fan bé, els ho reconeixes. Jo penso que esta és l'important. De vegades a classe, els alumnes, perquè clar, quan jo dono filosofia, la filosofia és una cosa, sí, això que diuen, abstracta, àrida, que no ho és tant, que no ho és tant. Però intentes, doncs, bueno, buscar anècdotes per passar l'estona molt millor. En el no? teu cas, que la filosofia avui sembla un repte majúscul, no? Sí. En un públic adolescent actual que llegeix poc. Sí, que estan forçant molt els impactes. Com els entres? Una mica això que m'explicaves ara. És complicat perquè no estan acostumats a llegir els clàssics. No estan acostumats. Si l'escola no es llegeixen els clàssics, on la llegiran? Què ha passat? Que a l'escola han posat lectures, no?, que diuen, ai, que els ho agraden a ells. A veure, però hi ha un cànon, en filosofia, parlo de filosofia, no sé si Miguel Àngel, no?, en llengua, en literatura, hi ha un cànon que l'han de saber i l'han de llegir. Escolta'm, aprendre implica una mica de dolor. És passar d'allò que no saps, allò que saps. És a dir, deixar la teva zona, no m'agrada l'expressió, però bueno, la podem utilitzar, la teva zona de confort, i anar a allò que encara no domines. Esclar que sí, i això te provoca una certa ansietat. Aprendre, dic, en base a unes lectures d'uns clàssics no és fàcil en filosofia, no és fàcil. Llavors el que intentes és actualitzar-ho, això és evident, no? Intentes veure el lligam, no? I com se podria aplicar a qüestions actuals, perquè de fet els filòsofs sempre tracten unes qüestions que són perennes, diríem, per a mi, perennes. Doncs què és l'home, no? Quin sentit té l'existència, què podem esperar, això que deia Kant, no? Què hem de fer? Certament, potser les circumstàncies canvien, però, escolta'm, les receptes ens les han donat. No sé si Miguel Àngel vol afegir alguna cosa. Miquel Àngel. Sí, hola. No Jo l'hem estic sentit. totalment d'acord amb Ramon, amb això del gust per la lectura. Jo crec que el gust per la lectura no s'aconsegueix deixant que els xiquets trien els llibres que en principi volen, perquè ells tampoc no tenen cap més criteri. El gust per la lectura s'aconsegueix després d'haver fet un esforç, com ha dit Ramon,
i comprovar la satisfacció d'haver reeixit en aquesta lectura que en principi no hagueren triat. Bé, això d'una banda, però de l'altra deixa'm posar cullerada i vull preguntar-los perquè ells durant aquests anys, a mi també m'ha passat, han tingut un fill al centre i llavors quin és el record d'aquesta experiència i també si tenen alguns alumnes amb els quals encara tenen contacte o què pensen quan se'ls acosta algun alumne i en principi no se'n recorden de com es diuen i de en quin curs estaven situats. Una mica això, parleu d'estos temes. Bé, quan Jordi va voler començar amb la tecnificació, ell feia natació i ell va vindre al batxillerat, no a tercer d'ESO, perquè a la seva escola podien fer tota l'ESO i va continuar. I va ser un repte perquè, clar, aquí tenia els dos pares i a més Ramon era professor d'ell, havia de ser el seu professor de filosofia. Però la veritat és que tant amb nosaltres com amb la resta de companys és un bon alumne. Llavors, a veure, sí que hi havia alguna coseta, però tot va anar molt bé. De fet, ell recorda molt bé a Miquel Àngel perquè gràcies a la nota que li va posar el primer trimestre va haver d'esforçar-se molt més per no fer faltes d'ortografia i superar-se, no? Aquelles coses que potser no et van bé, però després són com un trampolí per a millorar. La veritat és que jo el vaig tindre a classe. Us conto un secret entre nosaltres. És més responsable que jo, el fill. És més responsable que jo, el fill. La veritat és que és un bon xiquet. Però jo sí que li vaig dir una cosa al començar les classes. Escolta, a classe sóc el professor, no sóc ton pare. Per altra banda, potser escoltaràs coses de mi, dels teus companys. No contestes mai, deixa-ho estar. No t'hi poses, perquè no entendran, perquè tu ets jutge i part, no? Ets jutge i part. Deixa-ho estar. Ni m'ho contes a mi tampoc, m'és igual, no? M'és igual. És a dir, què vull dir? Que s'havia de distingir, no?, entre la faceta d'alumne del meu fill i quan és fill, no? És a dir, que això també els ho dic als alumnes. Els alumnes diuen, Ramon, però tu no ets el nostre amic? Dic, jo, amic vostre? De cap manera. Dic, jo sóc el professor i la relació professor-alumne per a mi és una de les més boniques que hi ha. Dic, això no vol dir que a partir d'ahir pugui néixer una amistat. No, pugui néixer una amistat. Però escolta'm, jo sóc el professor i aquesta relació, per dir-ho de la forma, entre mestre i deixeble, és la més bonica, una de les més boniques que poden existir. Perquè no es fonamenta en una afectivitat, que també, sinó en un gust pel saber. En un gust pel saber. I de fet no només hem tingut el nostre fill, sinó que hem tingut molts de fills de molts companys nostres. I bé, evidentment els tractes igual que els altres, però sempre hi ha un algo, un mirament, un apropament, perquè tu amb aquella família també tens una relació una mica diferent, no? D'acord. M'agradaria, si m'ho permeteu, en aquesta altura de l'entrevista, entrar una mica més en el vostre terreny personal. Montse, Ramon, sou professors, sou parella, i fa molts anys que treballeu junts. Les disquisicions pedagògiques continuen a casa? No. No. Hi ha una separació, crec jo, no?, entre el que és la feina de classe i estar a casa. Intentem, a veure, Alguna taxativament vegada... com hem fet ara, t'han dit no, perquè, a veure, de tant en tant, quan hi ha algun problema, doncs sí, et surt, i intentes traure'l perquè l'altre et dona la teva opinió, i això sí que ho fem. Però la regla és no parlar de l'institut a casa, no parlar. No sempre s'aconsegueix, perquè ja dic, hi ha problemes, i quan hi ha problemes, o fins i tot, quan hi ha alegries també en parlem, també en parlem, perquè sembla que només hi haguessin problemes, no. A veure, si féssim un repàs d'estos anys, vaja, jo m'he sentit molt content amb la feina que he fet, no? I no m'apenedeixo, no. M'apenedeixo de coses que jo he pogut fer personalment, no? Però del tracte amb els alumnes, amb els meus companys, escolta'm, no m'apenedeixo, si ho fem, diguéssim, des d'un punt de vista global. Dic, sou els dos rapitencs, i a pesar que heu estudiat a Barcelona i heu tombat per molts instituts, us vau conèixer en un ball que és un clàssic, no?
És a dir, us haguéssiu pogut conèixer una biblioteca, estudiant a la facultat, i resulta que no, al ball del poble, no? Que és, en fi, més clàssic, més... Bueno, era molt plaça del Diamant, eh? Sí, eren les festes de la Ràpita i anàvem al ball, i al ball anàvem els pares, els fills, tots, perquè llavors la festa era per a tots. I sí, allí ens vam conèixer, vam començar a ballar la nostra dansa. Encara recordo aquella setmana, jo, que tancàvem el ball amb no te vayas de Navarra, para, vam, no? Que tancava una miqueta el ball, doncs ho tancàvem, el ball. Potser, si n'hagués lo neguit, no?, d'estar en ella, potser no l'hagués tancat i m'hagués anat a dormir. Però aquella setmana el vaig tancar, tots els dies. I com a bons rapitencs, llavors anàvem a la Pirsa, ens compràvem els croissants i anem a prendre el bany. Molt bé. Perquè era el que es Era feia el en aquell típic, moment. en aquella època, sí. Dic, tu, Ramon, a part de la teva carrera com a docent, has fet un tast en política, no? Vull dir que no ha sigut tot docència, sinó que has fet incursions fora del centre en política, encara que va ser tangencialment. Em sembla que va ser un any. Sí, va ser un any, era l'últim govern de Pujol, Sí. i després va vindre el tripartit de Maragall, Carol Rovira, Saura, em sembla que era, Sí. que sí? Correcte. Veritat? Tu vas ser delegat de governació Jo era, quin títol més pompós, o director de serveis era territorials. subdirector seria llavors, subdirector general, fixa't tu, quins galons, subdirector general de Governació i Relacions Institucionals. Clar, per fer-me les targetes no cabia tot això. A veure, la política és un món diferent, jo penso que els bons polítics fan una gran feina i els mals polítics són terribles. El que passa és que la feina d'un mal polític esquitxa tota la classe política perquè estan a l'aparador, no? Estan a l'aparador i tenen una greu responsabilitat. Si, per exemple, m'hauries de fer la pregunta, quina experiència triaries, la docència o la política? Jo crec que l'has triat. No? Sí, jo crec que la política té les seves coses bones. Jo, en aquell moment, sobretot, estava al costat dels ajuntaments, sobretot dels ajuntaments menuts, i vaig intentar, perquè són ajuntaments que no poden tirar endavant certes obres, i per tant, des de la Generalitat el que es feia era intentar que tirés endavant, per exemple, un clavegueram, la conducció del gas, totes aquestes coses que són bàsiques. Ara, si em fessis triar, doncs me quedo en la docència, sí. I més enllà de la incursió en la política, el que sí que ha format part també de la teva vida com a docent és la recerca, no? Això sí que no has deixat de fer-ho i de fet no tens cap tipus d'intenció de deixar de fer-ho una vegada et jubiles també, és a dir, continua investigant. De fet, fa res que t'has doctorat en filosofia, no? Amb aquesta investigació sobre Manyà, sí. Sí, era una espineta que portava clavada, perquè jo el doctorat, els cursos, els vaig començar potser fa 20 anys. Me'l vaig deixar per política. Mira, va ser quan me van nomenar subdirector general que no vaig poder continuar els cursos de doctorat. I ara així puc dir, a la bellesa, vaig tornar a emprendre i sí, vaig fer la tesi sobre Joan Baptista Manyà, que és una tesi sobre filosofia i teologia, sobre el seu pensament filosòfic i teològic. I jo em quedo sempre en una frase de Manyà, que deia als seus alumnes i a tots aquells que el vulguin escoltar. Estudieu! No pareu d'estudiar! I jo, si em preguntes què faré ara, que potser serà la pregunta que mos faràs, potser m'avanço, és a dir, continuaré estudiant. És que no sé fer res més. És que no sé fer res més, continuaré estudiant. Això farem. Bueno, ell sempre diu que la seva feina no és treballar, sinó que és estudiar. És a dir, que a ell li hagués agradat sempre anar estudiant, fer exàmens, anar superant-se en aquest sentit. No haver de posar-se davant, sinó... Soc un addicte als exàmens. M'encanten els exàmens. No només a posar-los, sinó a fer-los. Me donen un plaer passar un examen. T'ho dic en sèrio? No sé, hi ha gent que se sent traumatitzada. Ho veiem cada dia. Sí, claro. Bueno, escolta, jo no, dic que és una mica estrany. En un cas, és un perfil una mica diferent, diria jo. Montse és una dona de mar, com bona rapitenca. M'encanta navegar. D'on et ve esta afició?
Bueno, el fet de ser de la Ràpita, doncs, de menut t'ensenyen a nedar, no? Vas al club nàutic, fas classes, comencem a fer competicions, i després al costat dels de natació hi havia els de vela, ens apuntem a uns cursets de vela, i aquí va iniciar-se. Primer doncs, passar totes les tardes, perquè doncs, les classes de vela eren de 3 a 7, ens passàvem les tardes navegant per la bahia, i després ja ens fem una mica grans i agafem nosaltres el timó, diríem, en el sentit de fer de monitores. Parlo en femení perquè érem 3 noies monitores, i aquí doncs, ja vam crear un gran club, perquè va ser el moment de que la vela va tindre un gran esplendor. I bé, doncs, després he seguit navegant amb barcos de vela lleugera, però en un moment determinat una companya que tenia un creuer me va oferir de formar part de la seva tripulació, li vaig dir que sí, i aquí va començar una altra aventura, perquè és una manera de navegar diferent. Jo formava part d'una tripulació que el seu patró me diu un dia que venia al barco, i jo me'l quedo mirant, diu, ja trobaràs un altre barco? Dic, no, és que estic pensant que potser te'l comprem nosaltres. I dic, consultarem a casa, i Ramon en seguida em va dir que sí, que ell també col·laborava, però sense regates. Ell només anar Ell de grumet. a això, a passar-ho bé, no? Prendre el bany, berenar... Berenar, a mi m'agrada berenar, a la mar. Molt bé. I mira, seguim. Per una altra banda, els nostres fills també, doncs, clar, quan t'agrada una cosa, los inculques, no? Allò, de menudets van aprendre a nedar, després els vam apuntar a vela, i Pau no, perquè a ell li encanta el futbol i doncs, això ha sigut la seva passió, i llavors tot no es pot fer, però també de tant en tant ben nosaltres, però Jordi sí que ha seguit, i gràcies a ell, doncs, bueno, ara, clar, ell té la força, té la joventut, i doncs, seguim navegant. Ramon, Montse, ara marxeu de vacances, com en un curs normal, no? Però al setembre que ve, de cop i volta, ja no sonaran les cançons del canvi d'hora. No sentireu el sarabastall dels alumnes pel passadís, ni tornareu a passar llista, i l'hora del pati durarà tot el dia. Com seran les noves rutines? Perquè segur que heu pensat. Jo crec que ens costarà. No sé, t'enganyaria si et digués que ja estic preparat per a la nova etapa. Jo crec que hi haurà un període d'adaptació que no serà fàcil, perquè tu molt bé dius, ara tenim els dies entre setmana, els tenim absolutament reglats, no? És a dir, nosaltres anem a toc de timbre. Timbre, bueno, perquè al nostre institut posen una cançó, però toc de timbre, trimestres les notes, bueno, si Esfera ho permet, perquè esclar, per altra banda no hem parlat d'això. Què ha passat a ensenyament? Què ha passat en tot això de la burocràcia, els papers? Semblava que tot això de la informàtica ens havia d'alliberar per a ser més lliures. I Déu-n'hi-do, ens ha fet més esclaus. Som un apèndix d'una màquina. Malament rai. Bé, torno a dir això. Jo crec que ens costarà una miqueta. Ens costarà una miqueta adaptar-nos, però, bueno, això és com tot. La repetició d'una acció doncs fa el costum. Com diu Aristòtil, això és l'hàbit, no? Això és l'hàbit. I deixarem això, hem de pensar, doncs, bueno, si jo m'apuntaré a alguns cursos per a fer algunes coses més d'estudis, és això, en la línia esta. Bueno, i després, sobretot, activitat física. Jo crec que no podem abandonar l'activitat física, perquè, bueno, doncs, les dues coses, el cervell, no? O la ment i el cos han d'anar a una. Han d'anar a una. Montse? Doncs bueno, ara venen les vacances, no? És allò que penses. Encara no ho tenim assumit del tot. Ara venen les vacances i farem 2 mesos de vacances, com hem fet sempre. I després al setembre, doncs ja verem. Jo crec que és una mica seguir amb les activitats que fem esportives, sobretot, ara, actualment ja, seguir fent-les cada dia, tindré algun moment, no?, de poder fer alguna d'esport, i després seguir, per exemple, amb el tema llengües, doncs, no parar, no?, és continuar una mica. Jo estos anys, mira, m'he posat a fer alemany doncs, una mica per capritxo, perquè els meus fills en sabien i jo no. I clar, els fills te van superant sempre en tot i dius, esta com a mínim està una miqueta més. Doncs seguirem una mica en este ritme.
Miquel Àngel, Sí, tu has jo volia- compartit moltes hores, moltes classes, en Ramon, en Montse, segur que, home, us has afegit alguna cosa. Sí, jo volia preguntar-los perquè a mi no em queda molt lluny a tot això, però jo sempre tinc curiositat com es viu l'últim any de docència, perquè trobo que és un any per a gaudir-lo o per a patir-lo, no? Perquè trobo que l'últim any és l'últim setembre de fer classe, l'últim octubre, l'últim primer trimestre. Tot és l'últim de tot. I sempre vas tancant calaixos. Tenia una companya que es va jubilar, la Carme Grau, em dia, jo cada trimestre tanco la paradeta d'aquell trimestre, tanco tots els temes i sé que ja no ens tornaré a obrir. No? Volia preguntar-los com han viscut ells aquesta experiència. Jo recordo, ara que ho dius, a Pilar Elena, que també l'últim any crec que s'assembla una mica al d'ella perquè ho vivia amb molta alegria, disfrutava, no?, de cada un dels moments. Hi ha moments que no ho penses, que és l'últim que vas fent. Però sí que hi ha coses que t'ho prens amb més calma, que no te neguiteges tant ni t'enfades tant per les coses, estàs més tranquil. I amb l'alumnat això es nota, perquè ells també estan més contents, la relació és més fluida. Sí, com diu Montse, no? I cada dia entraves a classe i dius, esta és l'última classe. Este és l'últim plató que explicaré, no? Este és l'últim Descartes que explicaré. Bé, així. Tampoc no ho pensava molt. És a dir, si vols continuar, a vegades no has de pensar tant, encara que això sigui anar en contra meua. Però és veritat, has de fer les coses i prou. No? Has de fer les coses perquè et toca i s'ha acabat. Si penses molt, potser això et paralitza. Ha d'arribar un moment en què has de deixar de pensar i dir, fem les coses. I la veritat és que ha sigut un curs com els altres. Per a mi és que ha sigut bastant com els altres, bastant com els altres. Bé, satisfactori, un curs bo. Un curs bo. I després també dins el que seria el departament, no?, i la relació amb els companys, també penso que ho vius amb més tranquil·litat, sense tanta rigidesa, no estàs tan, no diria agressiu, perquè no és que mos barallem, no?, però les relacions a vegades són més tenses, doncs ho vius més tranquil. Certa relaxació. Relaxa tot una mica més. Sí, encara que a mi no m'agrada anar dient que em jubilo, perquè diràs que els altres, no?, esta que vol ara. Jo no paro de dir-ho. Jo procuro no dir-ho. Perquè ho faig enveget als altres, jo. Escolta, anem acabant. Dic, en la vida adulta un es pregunta de vegades quins han estat els camins que l'han portat on és ara, no? Recordes escoles, instituts, universitats, feines, experiències de prop i d'altres en països llunyans, potser. Però de qui mai te n'oblides és d'aquell professor, d'aquella mestra, que van saber escoltar-te i tocar aquella tecla en el moment oportú, que t'ha ajudat a tirar endavant i, sobretot, a ser millor persona. Gràcies, Montse, gràcies, Ramon, per tota una vida dedicada als altres i per ser com sou. Gràcies, Moltes Albert. gràcies. Ha estat un plaer conversar i xerrar amb vosaltres, perquè és veritat. Un, si no s'ho planteja, dius, però quants anys, Quants anys, això? Jo en el meu cas són 37, veritat. 37 anys, no?, dedicat a la docència. I sembla que ha passat en un pispàs. I la veritat és que dius, bueno, anem a valorar una miqueta. En converses com la teva doncs comences a valorar certes coses, les poses en perspectiva. Moltes gràcies. Gràcies, Albert. Gràcies, Miquel Àngel.